Cati, m'acabo de mirar el teu vídeo. D'on ho has tret, això que jo tinc mala consciència? Per què t'he enviat una mica de xocolata? Sí, potser sí que 30 quilos de xocolata semblen un suborn, però l'Ula Yamushka no ocuparà mai el teu lloc, Cati. Necessito una mica d'escalfor humana. Ara que no tinc nòvio, barra cabronàs. Perfectament que en Nassim és meu, eh? Mira això. A l'Ula i a mi segur que no ens passarà mai, que és filla d'un pastor. Com anem, Xem? Nova, l'armilla? És de quan anava als escoltes. Hi he cosit tots els escuts. La promesa de Daina, i la campanya Una casa per Natzaret, i els joves reforesten. Reforestar? Vols dir que vas plantar arbres? Sí, moltíssims. Fajos, roures i teixos, perquè els teixos s'extingeixen. Teixos? I què són? Ja t'ho explicaré un altre dia. Havíem dit que quedaria. Havíem dit que quedaria. Ah, sí, quedar, sí. Avui el grup de joves evangèlics projecten la passió. La veritat és que a partir d'ara tindré entrenament gairebé cada dia, o sigui que... que ja ens veurem i fot-li amb els peixos. Teixos. Tio, més patètic no es pot ser, oi? Sí, tio, que com tu, superficial de merda. Hola! Està molt contenta de veure'm. Hola, tinc una proposta irresistible. Quan pleguem vine a casa meva amb mi, i llavors ens podrem fer alguna cosa ben bona per dinar. T'ho prometo, res de robots de cuina i després, no ho sé, lloguem un DVD o fem el que sigui. També podem anar a casa teva o anar a comprar o... Hola? Ich glaub noch immer daran. Ich bin überzeugt davon, dass alles richtig war, dass alles stimmt. Und wenn es jetzt beginnt, ganz plötzlich ernst zu werden, plötzlich anders zu sein und die ganzen Beschwerden. Und wir sind ganz allein gegen den Rest. Nichts kann uns passieren. Turc per principiants. O potser és que li fas por. Per què sóc pèl-roja? Es passa el dia amb els fleumes de la coral. Deu ser que la desconcerta que sigui una dona tan dura. Sí, deu ser això. Diana, ja ho sé que encara ets al tercer plat, però és que jo ara haig de continuar treballant. Sí, però encara no t'ho he explicat. A veure, l'Uf, el de gimnàstica, ja parla sovint amb mi, però encara no està molt de l'ex. La Sabina això, la Sabina allò. Doncs deixa-ho estar, Diana, no sona gens bé. És normal pensar en els ex de tant en tant. Jo també hi penso en el Holga i en aquell esquix. Quan es comença una relació nova, no podem continuar arrossegant el llaç del passat. Quan vaig conèixer en Mitin, em vaig treure en Marcus del cap. On són les crispetes? L'Eva torna a ser el paradís. Ei, Cati, Lula té una habitació increïble. Tot molt mono i florit. I una catifa peluda. No la suporto. Prou. No hem de jutjar ningú pel color de la pell ni el de les parets. I una amistat comença amb interessos comuns. Quina catifa, m'encanta. Lina, hola, qui t'ha obert la porta? Una dona amb bata i rulos al cap. És la Marona. Sí, esclar, és la teva mare. Semblava la dona de fer feines. He pensat que podria passar i fer-la petar una estona. Fer-la petar? Temps qualitatiu, que en diuen els yanquis. L'has tractat com una merda. Tu hi volies sortir amb aquella monja? Sí, però quan estava bona i no semblava un abocador ambulant. No és manera de parlar d'una dona, tio. Au, va, tio, tu tampoc sortiries amb algú que fa mal als ulls. Que parles de mi? Doncs no, però no n'has de fotre res, tampoc. Dóna man una mica.
baba ja és a casa. Costa, treu els peus. Baba, ei, oi que a tu tampoc t'agradava gens ni mica la pinta amb què anava la mama? Amb el cap tapat i faldilles de Quan iaia? t'estimes algú, tant te fa com es vesteix. Ho veus? No em facis la pilota, Costa. Jo estimava la teva mare, amb hijab i tot. Sí, home, però tu també li deies que s'havia d'adaptar més, no? Sí, però volia dir que acceptés Alemanya com una pàtria nova. No que es tornés a Alemanya. Mira, baba. És de les vacances a l'Anatòlia. Vam anar tots a veure la baba Annie. Les últimes vacances de la mama. I ella que s'enyorava tant. En aquelles vacances ens va fer un temps de merda. Ei, tio, que el teu pare està plorant. Aquest brama per res és un ploramiques. I aquest és en Carlos, de la trobada de joves ecumènica. El meu primer xicot. Fins que va decidir fer-se capellà. Els homes ja se sap. S'acosta una depre juvenil, canvia de tema, Lina. Cavalls, ves, no em convencen. Jesús? Ja en tinc prou amb balar. Sí, Te n'hauries d'anar. Sí, és el que ara anava a dir. Anar-me'n per què? Quan arribo de l'institut faig els deures, després toco l'orgue i després ajudo la mare al menjador social. I de veritat em poso molt nerviosa si em destaró tant l'horari. D'acord. No et caic bé. No passa res. Em sobren els amics. Invisibles. Si vols, demà podríem fer-la petar, però m'hauria de quedar a dinar. Si no dino com cal, després tinc mal de panxa. Aquesta és de quan vam fer No he aquella tingut temps de excursió. cuinar. He portat uns quants entrepans. Faré cafè per acompanyar-los. La mama sempre deia, després de les 4, res de cafè, que si no, no dormireu. I també el cafè amb cafeïna o sense? Sense melec. Mitin, el cafè amb cafeïna o sense? Sense melec. Impressionant. Mira si ho ha arribat a superar bé, en Mitin. Perdona, m'he confós. Són coses que passen. Ei! Escolta, Has jo... confós? Et confons i em dius el nom de la teva primera dona? És ben normal que encara tinguem presents les exparelles. Què dius? Que les tinguem presents? Quan casem també et confons i penses en ella? Au, va, dona, no! Quan casem no penso en res. Bé, en res, a part de tu, dona. I el teu cos de deessa germànica. Aquesta planxa passarà a la història. Au, va, videta. Deixa'm, ja he tancat la paradeta. Lula es queda a dinar i has de fer una cosa com cal. Com cal. Que bé, com si no tingués altra feina. Et deixaré les instruccions del forn. Sí, Xem, estàs boníssim, collons. Com es pot ser tan superficial? Si de veritat fos tan superficial, no m'hauria enrotllat amb tu. No me'n recordava. Encara estàs penjada de mi. Només cal que pensi en Lula i... ja noto que em relaxo i em tranquil·litzo. La meva habitació. L'he endreçada i tot. Apa, a veure quin DVD trobo. Haig de resar. Doncs vés a la Meca. Aquesta tarda em toca a mi l'habitació. A veure... Ui, uns hortens. Nemo, Walt Disney... Ei, què et sembla aquesta? És la de... Abans m'agradaria fer els deures de matemàtiques. Què és el teu escriptori? Sí, està bé.
Hola, mira què tinc. Són les solucions de mates. Les vaig pispar a la tieta, a la profe. I així només cal que te les copiïs. Quan no me'n surto, ho pregunto al pare. Ell m'ho explica molt bé. El meu només em va ensenyar a fumar arrels de mandioca. Pels poders curatius, esclar. L'asma. Què és metge? O què? Sí, això. És metge. És neurocirurgià en un hospital especial a l'Amazones. Sí? I us veieu gaire? Per Nadal us veieu? Fa 13 anys que no. Canalla, a dinar! Escolta, n'has tornat a demanar només tres. Hola, vine. Au, seu. Totes són amb anxoves. A en Marcus li agradaven i continua sent part de la meva vida. Hola, ataca abans que les hienes ho endrapin tot. No hauríem de beneir la taula primer? Bueno, i què? Aquests cristians, quan els toques la religió, perden el sentit de l'humor. Moltes gràcies. Ai, en Marcus sí que sabia educar els seus fills. A mi no em fa gràcia, Doris. M'havies promès que faries un dinar com cal. No quedaven olles netes. Doris. Torna a convidar l'Ula. I faré un sopar com cal, eh? No hi tornarem mai, a aquell antre. Hola, dona'm una altra oportunitat, sisplau. A la Bíblia bé que ho diu. Quants cops has fet servir la Bíblia, tu? Per matar mosquits. L'amor al pròxim. La bona nova, la tolerància amb les famílies desestructurades, no ho sé. Mira, ahir vaig fer els deures i tot sense mirar les solucions i només per tu. Mira... Està malament. Et va fer mandra preguntar-ho al teu pare. El pare no és neurocirurgià, és un etnòleg tocat de l'ala que viu en una tenda de campanya a l'Amazones i ara fa més de 13 anys que no ens hem vist. Sí. A veure, hi ha hagut res d'hostilitats islàmiques a taula. Pare, si t'has de netejar la dentadura, espera't que haguem acabat. I de tu, Marcus, espero que controlis aquest monstre pubescent, eh? Au, au. I a mi no em diguis què haig de fer. Diu setmanada retallada. Hola, hola. Hola, un detallet per la teva marona. Que bé, entra. T'agafo alguna cosa? Sí. Apa, la jaqueta. Endavant, tot recte. Gràcies. Bona nit i... merhaba. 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 Ben sibin mit budà ulmak misafir. Oh, Ulaid, Luban, Briet, tu, així és. Vaig a buscar un gerro per les flors i mentrestant vosaltres xerreu una mica. A veure... Hi ha sopa de pastanaga. Saps què, Doris? De vegades va bé tallar-les, les pastanagues. Sí, però llavors es perden les No vitamines. provoquis la Doris, sisplau. A mi no cal pas que em defensis. Marcus. La Melec cuinava que hi cantaven els àngels. Doncs que bé que hi deu estar, al cel. Tu no hi aniràs mai. Exacte, perquè el cel no existeix. A veure, això és més aviat un axioma. La teva Melec ho feia tot molt més bé que jo, oi? La teva Melec sempre pelava la verdura abans de bullir-la. Ja et vaig dir que em sabia greu. És que no em concentro en tanta gent al cap. En Marcus li encantava la meva sopa. Doncs envia-n'hi una carretada a l'Amazones. Doncs potser ho faré. Al meu pare no li parlis així. Tia, Llamur, no hi fotis cullerada en aquest merder. Ei! Mama! No penso aguantar aquesta situació ni... No estava planejat. Ja ho veia venir. Sobre el
Mai. Com que la Lina ja m'havia dit que en aquesta família de vegades hi manca una certa harmonia, he vingut preparada. Quan a casa hi ha mala maror, cosa que passa poc, cantem una cançó i tot s'arregla de seguida. Doncs aquí no et faran cas. En una família el més important és que es parli. I, sobretot, la mare i el pare haurien de donar bon exemple. Em sap greu. Què és el que li sap greu? Doncs haver provocat en Meeting d'aquesta manera i haver-li dit Marcos. Potser hauria d'haver pensat com és que encara pensa en la Melek. Perquè tinc mala consciència. I no ho poden aclarir? Quan es comença una relació nova, no podem continuar arrossegant el llast del passat. En cau bé, aquesta noia? És que estava tan enrabiada amb en Meeting. Déu ens regala la ràbia perquè la reconciliació encara sigui més joliua. I ara què hem de fer? Ara esborrarem tots els teus remordiments per la Melek. Tu ets la Melek. I ell qui és? Ell? Ell és en Meeting. Diposita la culpa a les meves mans. A veure... Estimada Melek, perdona'm que em volgués, quedar-me aquí, a Alemanya, i no volgués tornar a Turquia, tant que vas trobar a faltar la teva pàtria, fins a l'últim dia. Et perdono, Meeting, perquè la pàtria és allà on hi ha la família. Tu i els nens éreu la meva família. I ara llançaré la culpa ben allà. Gràcies, Melek. Gràcies. I ara ens acomiadarem de la Melek amb una cançó joliua. Però la mare no sabia cap cançó en alemany. Doncs cantem-ne alguna de les que cantava ella. Comença. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Fot el camp. Aquest vocabulari. Que t'angoixa res? N'estava fart de tantes collorades. Perquè trobes a faltar la Marona, oi?
Segur que t'estimava moltíssim. Saps què? De vegades va bé estar trist, perquè cada llàgrima que vesses per algú que estimes va al cel i es transforma en un arc de Sant Martí. Estic bé. És que sempre la cantava. Això vol dir que tenia bon cor. Sí, potser sí. I si la trobo a faltar, no n'ha de fotre res ningú. I per què rius? No, si jo no ric. Perquè és patètic? Et fan vergonya moltes coses. A l'institut també et vas avergonyir de mi. Mira, sempre em porto una, perquè parlo molt sovint amb l'àvia. Saps, l'encenc i li envio un missatge allà dalt al cel. Au, parla amb ella. Però fer això... Jo passo, tia. Pensa que no sempre hem de fer el mateix que els altres, ni anar vestits com els altres. Au. Va. Sí, doncs... Bona nit, Marcus, mai t'he dit quin greu em sap haver-me anat sense dir res, ni un adéu, i no haver-te contestat ni una sola carta. Et perdono. Ara m'abraces a mi o en Marcus? Sembles un àngel, Ula. Au, bestieses, dono un cop de malla on puc. Amigues? Amigues. Apa, i ara ho deixarem tot ben recollit, eh? I ara deixarem enrere tot el que ha passat. I mirarem cap al futur amb energia i optimisme, només tu i jo, Vidona. Només tu i jo i el nostre casament. I ja no ens separarà res més del passat. M'agrada l'oficina, l'ofineta meva. I així és com continua. Tinc en Marcus a la consulta, dormint al meu divan. Quan dius que vols classes de repàs, suposo que no deus voler dir també que vols sortir amb mi. Amb què et raspalles les dents? Al matí amb tu somies i a la nit em sembles curta? Per anys ja m'he sentit gairebé tot el que es pot sentir per algú. Destruirà l'estabilitat familiar. Amb mi tinc contraurà una síndrome de gelosia i em deixarà abans de casar-nos. Per l'església és molt més sofisticat. I les fotos fan més goig, oi?